bijuteria, objectes de fusta i de vidre. Tots ells productes fets a mà i acreditats com a autèntica artesania. Un luxe per la vista i el gust que s'ha pogut gaudir aquests 2 dies d'agost a la primera Fira d'Artesania de Bellver. Bon tracte i una selecció exquisita d'artesans. Un fet que és motiu de satisfacció per l'Anna i la Mireia. Som l'Anna i la Mireia, 2 artesanes d'aquí Bellver, que se'ns va ocórrer la idea un bon dia de muntar una fira d'artesania i oficis, una mica amb l'objectiu que els oficis de la Cerdanya i de tot arreu no es perdin. Va ser una iniciativa totalment privada i l'Ajuntament amb el temps ens ha donat suport i col·laboració. Han vingut artesans del Pirineu i de la resta de Catalunya i hem intentat buscar gent d'aquí de la comarca, perquè ens ensenyin els oficis que s'estan perdent i una mica tot un conglomerat de gent que ha anat fent coses durant 2 dies. Els protagonistes han estat els tallers de manualitats infantils que han proposat als nens una activitat que els encanta. I així ho han demostrat dedicant tota la seva atenció als seus tutors artesans. No ens pensàvem que tingués tanta acollida el primer any perquè, tan ràpid, és una novetat i no sabíem com podia funcionar. És una novetat a més a la Cerdanya perquè no se'n fan de fires d'aquest tipus i la veritat és que estem molt contentes perquè hi ha hagut molt bona acollida. Hi havia hagut molta gent, tothom molt participatiu, molt interessat en tots els oficis i en veure com es fan i tothom pregunta. Molt bé, estem molt contentes. Els artesans també, pel que ens han anat comentant, també estan molt contents amb el resultat que han tingut i amb el tipus de públic que ha vingut a la fira. L'afluència del públic ha estat constant. Rius de gent s'han deixat endur per l'encant d'una fira que debuta a la Cerdanya.